Hey, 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 hey. Yeah. Hola a tothom, parlem amb Núria Clemares i Marc Fernández de la companyia Pagans de Santa Maria de Palautordera. Ja fa anys que treballen en espectacles com el que presenten, però aquesta és la primera creació com a companyia. Presentaran en estrena a la Fira Mediterrània l'espectacle Paraules que trenquen ossos. És un muntatge que passa de nit a un bosc. Un grup reduït de persones amb un mòbil a la mà s'endinsarà al bosc, en la foscor més absoluta, i rebrà comunicacions de manera personalitzada. És una nova manera d'explicar una història molt vivencial, que té un punt poètic, d'aventura, també hi ha discurs, però parlem amb ells. Núria, Marc, hola. Hola. Hola, bon dia. Com sorgeix la companyia i aquest espectacle? Bé, la companyia sorgeix perquè nosaltres havíem estat treballant en diversos espectacles conjuntament, però jo, com que tinc una vessant de tecnòleg, que treballo tecnologia, indústria 4.0, smart cities, telefonia mòbil i tal, doncs vam estar tots dos veient, arrel de fer coses junts, de lo interessant que seria crear una companyia que fes servir la tecnologia com a element narratiu, vale? Com a element essencial de les seves propostes. I a partir d'aquí vam crear aquesta companyia que es diu Pagans i aquest primer espectacle que es diu Paraules que trenquen ossos, que com has dit, doncs, aquest primer espectacle treballa la telefonia mòbil. Llavors la gent ha d'entrar amb el telèfon mòbil i és l'eina essencial que han de fer servir durant tot l'espectacle per poder comprendre'l i vivenciar-lo. I què significa aquest Paraules que trenquen ossos? És molt enigmàtic aquest títol. Paraules que trenquen ossos ve d'una frase que ens vam trobar amb la investigació d'aquest espectacle. Vam trobar una frase feta catalana que es diu "les paraules no trenquen ossos, però en trenquen de més grossos". I ens va vincular moltíssim amb la idea de que les xarxes socials poden arribar a fer molt de mal. Les paraules poden arribar a fer molt de mal i amb les xarxes socials és ara com que tot s'ha desenfrenat. Llavors ens vinculava molt aquesta frase perquè nosaltres utilitzem molt la tecnologia i les xarxes socials. La intenció és utilitzar-les en tots els espectacles i en aquest ja ho hem començat a fer. Com hem dit, l'espectacle s'ubica en el bosc i en plena nit. I com dieu a la vostra pàgina web, citeu a Susan Simard, que diu que el bosc és molt més del que veiem. No? Què voleu explicar amb aquest espectacle i amb el bosc? A veure, el bosc ens dona un escenari que és únic, no cal més, no? Entres al bosc i ja tens tot de sensacions i si entres al bosc de nit, encara més. I això, d'entrada, ens resultava fascinant i havíem treballat en un espectacle anterior amb bosc i la gent sortia molt contenta. A més, clar, és un espai on et passa tot al voltant, a 360 graus, estàs totalment immers en l'experiència i volem, d'alguna manera, no molt, però sí que d'alguna manera busquem aquesta reflexió de com estem lligats, com ens comuniquem amb el bosc, com ens comuniquem nosaltres, actualment, personalment, molt a través del mòbil i de les xarxes i com pot vincular tot això, la modernitat aquesta tecnològica amb lo ancestral, amb el que queda allà, en essència, en el bosc, que en definitiva són les històries, les narracions orals que sempre s'han explicat. També entrar en un bosc et porta tot un imaginari associat, no? Que ja t'obre tota una sèrie de possibilitats que ens sembla molt interessant i d'alguna forma també volem reivindicar el bosc com a espai de carrer, de teatre de carrer, no? Que al final molt del teatre es fa a carrer, a plaça, no? Allò on no hi ha natura i volem també nosaltres treballar la natura com a espai d'arts escèniques. Us interessen molt això, no? Els espais singulars, l'experimentació amb l'entorn, desplaçar el públic, incloure instal·lacions... Tot això us hi heu anat trobant? Ja ho teníeu pensat d'entrada? Teniu referents o com us hi heu anat? Nosaltres els espectacles que hem fet conjuntament sempre han tingut desplaçament i sempre han sigut a l'exterior i en llocs singulars. I sempre han tingut un caràcter experimental bastant, o sigui, bastant de cert risc, no?, en la proposta dramatúrgica. Sí, a Cardedeu, que tenim molta relació amb Cardedeu, ens havien deixat com molt d'espai per experimentar coses i doncs havíem provat moltes coses
que no havíem vist i que no havíem vist mai en cap espectacle i això ens agradava moltíssim i és el que intentem fer. Exacte, que el públic sigui partícip del que està veient, que no vol dir que hagi de participar activament, no li fem preguntes ni el fem passar vergonya dins de l'espectacle, però sí que ho visqui com una experiència, que sigui més que una visió d'algú que està succeint fora, doncs algú que està experimentant ell. I per això l'entorn és molt important i per això també ens serveix molt la tecnologia com una eina per dirigir-nos individualment també a cadascun dels espectadors, i no tractar-los com una massa, sinó que poder dirigir-nos, poder fer un espectacle per cadascun d'ells, dels que venen. Fareu l'estrena al Fira Mediterrània, però vau poder fer un primer tasteig al Festival de Llegendes de Catalunya, a Sant Martí de Tous, on vau estar 5 dies al bosc, a la nit, experimentant, trobant. Com us va anar aquest primer feedback de públic? Bé, molt bé, molt bé, molt bé. O sigui, l'experiència de la residència ja ens va fer créixer moltíssim i després poder-ho fer davant de públic, clar, és que és un espectacle que si no ho fas en públic no saps què passarà. Perquè hi ha desplaçament, perquè és desplaçament en el bosc, de nit, vull dir que el ritme és diferent i llavors no saps quina gestió del públic hi haurà en aquell moment. És difícil de preveure exactament com reaccionaran a cada element que passi. Cada grup reacciona de formes diferents, també depenent de la tipologia d'edat, de la gent que hi hagi, si és gent més jove, si és gent més gran. Sí. I va anar molt bé. A més, ens va sorprendre perquè als joves els va agradar moltíssim l'espectacle. O sigui, els adolescents van sortir fascinats i no ens esperàvem. Ens esperàvem més que seria per adults i no. Tant els adults que van enganxar-se des d'un lloc diferent, però els adolescents també. I per últim també ens va servir que era una part molt important perquè el dubte quan apliques tecnologia, que és una tecnologia amb la que interacciones, és com les diferents generacions que tenen diferents formes de dialogar amb els elements tecnològics, com reaccionarien. I estem molt contents perquè, evidentment, ho van viure diferent cadascun, però va venir gent molt jove, va venir fins i tot nens, adolescents, va venir gent gran de 60, 70, va venir gent de la nostra generació i tots van poder gaudir d'aquest fet de la relació entre natura i tecnologia i els hi va ser senzill i molt contents de poder haver tingut aquesta oportunitat de provar-ho a Fira Mediterrània, a Fira de Sant Martí. Al Festival de Llegendes de Tous, que ara anireu. Sí. Doncs moltíssimes gràcies, Núria i Marc, i moltes ganes de veure-us al bosc, a veure aquesta proposta. Gràcies. Gràcies a tu. Adéu. Fins aviat.